nostre agraïment, doncs li donem la benvinguda i li agraïm la seva presència aquesta tarda. Conseller. Moltes gràcies, amic Pedro Nueno, secretària general, president de la Unió, directora general de la Unió. Jo estic molt content d'estar aquí, malgrat que el meu paper havia de ser un altre, però m'han militaritzat i quan et criden a files no et queda més remei que posar-te al servei d'aquells que et criden a files. És un moment complicat, però jo crec que el fet que sigui complicat també ens ha de fer pensar en que determinades solucions que en moments menys complicats no es vam atrevir a aplicar, doncs segurament el moment òptim d'aplicar-los serà ara, perquè quan em pregunten per on vull anar, dic, escolta, tinc poques eleccions, no puc escollir entre A, ni B ni C, perquè només hi ha A. Per tant, a partir d'aquí no ens quedarem massa engany. Bé, tradicionalment hem estat parlant sempre de dos grans aspectes de la sostenibilitat dels hospitals. Bàsicament, la seva sostenibilitat econòmica, hospitals o centres sanitaris o sistemes sanitaris en el seu conjunt. Aquesta sostenibilitat econòmica l'havíem basat sempre en dos elements fonamentals, que era la bona governança, per una banda, i la gestió adequada a la realitat financera, ni per sobre la realitat financera ni per sota la realitat financera. El segon element que donava sostenibilitat a sistemes, centres, era els resultats clínics i la transparència d'aquests resultats, les satisfaccions dels pacients i de l'entorn familiar d'aquests propis pacients i la satisfacció dels professionals. Aquestes eren les dues coses que permetien d'alguna manera garantir una certa sostenibilitat amb el temps de projectes sanitaris, ja fossin, insisteixo, de sistema, ja fossin centres o fossin projectes. Sí que és veritat que si no es complien aquests dos elements no existia la sostenibilitat política de qualsevol projecte. Per tant, si no era sostenible econòmicament i no era sostenible socialment, no era sostenible políticament. A vegades molts cops passa que no és sostenible econòmicament o socialment perquè el plantejament polític no és el més adequat, però sí que si ordenem les premisses en aquest sentit, primer sostenibilitat econòmica, després social i per tant obtindria la sostenibilitat política. Però comença a aparèixer fa un temps i amb l'amic Abrau i amb els amics de GESA World vam tenir ocasió de debatre al Congrés Mundial de Rio de Janeiro l'any passat, si no recordo malament, com podíem començar a plantejar-se una certa sostenibilitat o participació en altre element de la sostenibilitat, que és el tema del medi ambient i l'impacte que els projectes sanitaris o els centres sanitaris podien tenir amb aquesta altra sostenibilitat que no és la del sistema ni del centre, sinó que és la de l'entorn que teníem al costat. I quina importància tenia la relació dels operadors sanitaris i dels centres sanitaris amb el medi ambient. Perquè aquest també era un element que començava a aparèixer com un element a afegir a la societat política. És a dir, podíem tenir societat econòmica social, però un centre sanitari, un projecte sanitari que fos molt agressiu amb el medi ambient i que comportés una mala relació amb l'entorn més proper de l'operador sanitari, també podia comportar determinades dificultats de sostenibilitat o, si més no, de mala relació amb el seu propi entorn. Algunes coses hem viscut amb el Manel Jovells a algun centre, quan fas obres, algunes vegades no són molt ben acceptades pel teu entorn si no ho expliques bé. Per tant, això ens feia reflexionar a Rio, en la Federació Internacional d'Hospitals, amb que segurament s'haurien d'incorporar, com ja teníem experiències viscudes tant a Espanya com fora d'Espanya, a totes les línies de gestió dels centres i projectes sanitaris i a la fixació d'objectius d'aquests projectes d'una forma transversal polítiques que tinguessin present l'impacte mediambiental dels centres sanitaris. I trèiem com a conclusions que eren acceptables com a finalitats per aquest tipus de projectes unes finalitats molt clares. Tenir en compte polítiques d'aquest tipus i objectius per assolir aquestes polítiques feien a les persones de l'entorn, les persones ateses a l'entorn de l'hospital, un entorn més segur. Per altra banda, enteníem que els professionals que hi treballaven també en els centres sanitaris gaudien d'un entorn i condició de treball també més saludable, amb que això redundaria qualitativament en l'atenció que prestaven. I, per altra banda, una quarta finalitat d'aquestes polítiques era positivar les relacions amb la comunitat. Tots tenim experiències amb la mala relació amb la comunitat propera, quan hi ha sirenes, quan hi ha obres, quan hi ha màquines compressores que van sortir a la nit, etc. I, per tant, aquestes finalitats eren prou respectables com per tenir-les present, però també una finalitat més que notable, que és l'eficiència econòmica que suposava algunes línies d'actuació en aquest sentit.
i al final de tot, a part d'aquestes 4 grans finalitats, sobretot un cert compromís també del sector sanitari en protegir el nostre futur, entenent el nostre futur com la viabilitat del nostre medi ambient. Per tant, s'introdueix aquest nou element cada cop més i tenim a Europa països molt avançats amb aquesta sensibilitat, com són el nostre veí França, els alemans, etc., en el que van introduint dintre les valoracions dels hospitals i de les acreditacions i credencials l'avaluació ambiental, les estratègies ambientals que fan els centres en aquest sentit i els objectius ambientals que es plantegen en les seves actuacions ordinàries. I bàsicament tothom està començant a plantejar-se 4 grans eixos operatius. Un primer, l'ecoconstruir, i ja comencem a tenir a Espanya, i tenim algun exemple a Catalunya, d'hospitals nostres que han estat construïts recentment amb criteris d'ecoconstrucció. Per altra banda, un element que és el que al primer s'arriba amb més facilitat i que obtens resultats bastant a curt, que és estalviar en energia, no solament a l'estalvi econòmic, sinó estalviar en el consum sobretot de combustions fòssils per generar-nos l'energia necessària. Per tant, ecoconstruir i estalviar energia, a més preservar l'atmosfera de les contaminacions amb gasos que podem emetre, amb gasos amb líquids i en sòlids que podem emetre com a residus des dels nostres centres. Es comença a avançar amb força en línies estratègiques de les entitats de comprar responsablement, és a dir, exigir-li als proveïdors que les presentacions generin el mínim de residus possibles, que no tinguem que crear deixalles només enllà de l'estirament necessàries, inclús això pels proveïdors també elimina costos, l'empaquetar amb una agulla de 2 centímetres amb una caixa de 20 per 20 és una cosa que haurem de començar a dir als proveïdors que la caixa està molt bé però que ho comprem és l'agulla. I per altra banda també una cosa que està cada cop més avançada és eliminar selectivament, que no vol dir simplement l'eliminació de residus que tenim regulada, sinó anar més enllà i eliminar selectivament. Per tot això també, com sabeu, s'han posat en marxa normatives i credencials i acreditacions, com la ISO 1400, la EMAS europea o el que utilitzen els francesos, que és la Haute Qualité de l'Environnement. A partir d'aquí sí que cada cop és més evident amb les línies estratègiques del sector sanitari, l'ús eficient dels recursos físics i tecnològics, amb aquestes línies que dèiem d'estalvi energètic, no contaminació, etc. També molt important la protecció de salut de les persones malaltes i les persones que hi treballen. Hi ha mils d'estudis de diferents països que demostren la diferència que hi ha entre treballar en àmbits d'il·luminació natural i en àmbits d'habitacions solejades en termes d'estades mitjanes i en termes de resultats clínics, i per altra banda el que suposa la reducció dels residus sòlids, els líquids i els gasos, com us deia, respecte al medi ambient. I al final dona la impressió d'aquesta sostenibilitat clàssica hem d'afegir aquesta sostenibilitat que permeti més força política a l'hora de mantenir el sistema i les seves actuacions, perquè al final, i amb això acabo, també hem de considerar que el medi ambient és un pacient més a tractar. Moltes gràcies i espero èxit de la vostra treball en comú entre Gesawol i la Unió amb aquesta línia de Green Hospital que vam obrir en el seu moment amb la versió modesta d'un mateix. Gràcies.